M'ha correspost en aquestes jornades sobre l'aplicació pràctica a la llei de transparència la part de publicitat activa. Abans de començar, jo vaig intervenir en les jornades que va organitzar l'Associació Catalana de Municipis, Federació i Diputacions i Universitat Autònoma amb un tema semblant. És possible que algú ja hi anés a aquelles jornades, per tant, si hi ha alguna reiteració, demano disculpes, però farem el possible perquè no sigui una conferència idèntica i afegir coses noves per a aquell que ja hi assistís molt amablement en aquella exposició. Bé, abans de començar directament que és la qüestió de la publicitat activa, entenc important, hem de situar una mica on estem. Jo crec que s'equivocaria i molt qui pensés que les obligacions de publicitat activa, les obligacions de transparència, són una norma més que determinen la implementació d'unes obligacions formals i que amb una consignació pressupostària i un software adequat ja haurem complert l'expedient. No és així. D'entrada hem de parlar dels orígens d'aquesta llei. La llei de transparència i específicament la llei de transparència catalana neix d'una situació de reivindicació ciutadana per més transparència que alhora té el seu origen en molts casos de corrupció. I aquesta és una realitat inqüestionable. I és una realitat inqüestionable d'entrada perquè la pròpia llei, tant a l'exposició de motius com al text es veu aquest esperit, és a dir, si un es llegeix la llei de transparència estatal, diguem-ne que s'ha, si em permeten l'expressió, s'ha venut com un avanç en l'eficàcia i l'eficiència administrativa, i jo crec percebre en la llei catalana un cert complexe, una certa mala consciència i un els ciutadans ens han de controlar perquè ho hem fet molt malament. I això, insisteixo, si un llegeix l'exposició de motius queda palès. Però no només és que jo faci aquesta interpretació, és que la llei de transparència va ser, l'aprovació de la llei de transparència va ser una de les 51 mesures que va proposar, se'ls va proposar en la cimera anticorrupció que va liderar el president Mas. Durant l'any 2013-2014 la corrupció política ha sigut el problema que més ha abordat la premsa i això no per més escoltat deixa de ser més greu. O sigui, hi han hagut setmanes en què els diaris, més de la meitat de la informació eren casos de corrupció. Transparència Internacional situa Espanya al número 37 en l'índex de corrupció. Estem per darrere de Taiwan, de Botswana o de Bhutan, per davant de Grècia i Itàlia, però això no sé si ens ha de consolar gaire. I segons l'enquesta del CIS del mes de març de 2015, el problema que més preocupa els espanyols continua sent, després de l'atur, la corrupció. Com deia, va ser una de les 51 mesures propostes pel president. Bé, dit això, també entenc que la llei de transparència no s'ha de percebre com una solució conjuntural o fins i tot estètica a la corrupció. La llei de transparència va més enllà i ve per quedar-s'hi. És a dir, jo aquí, que no se m'entengui malament, no vull fer ni una declaració programàtica ni molt menys política, simplement faig una anàlisi de la normativa que entra en aplicació. La llei de transparència el que proposa és una nova filosofia en la gestió pública, un avanç en la participació ciutadana, una interacció entre l'administració i un avanç i suposa també un avanç en els moviments que propugnen més democràcia participativa. La llei de transparència està inserta dintre de les tendències de govern obert, que parteix de la participació, la col·laboració i la transparència. S'ha acabat rendir comptes cada 4 anys. Jo l'altre dia estàvem en un debat sobre aquest tema i algun expolític deia bueno, és que el polític ha de liderar, digue, és cert, ha de liderar, però ha d'escoltar també. Fa no gaire, en una ciutat de Castella on amb una majoria en aquell moment conservadora per començar les obres d'una rambla una mica més i cremar la ciutat per una rambla. Per tant, la despesa i la gestió pública ha d'estar cada cop més sensible a la participació, a la interacció, i això, sens dubte, millorarà l'eficàcia, l'eficiència administrativa i la bona
gestió dels recursos públics. Això també va lligat als temes d'Open Data, que com no és el tema de la meva ponència, però saben que l'Open Data no és només penjar dades, també rebre dades dels ciutadans, és interactuar, és col·laborar. Per exemple, l'oficina francesa d'Open Data doncs pengen totes les dades de tots els accidents, dels punts on hi ha hagut accidents, els ciutadans també. Això millora la vialitat, millora la seguretat, i fins i tot hi ha interactuacions amb xarxes socials. Recordo que m'explicaven que la declaració de béns i activitats, curiosament, en el món en què vivim, tots els polítics ho feien de manera manuscrita, de manera que només es podia escanejar. Doncs va haver-hi una campanya a internet on va haver-hi més de 5.000 voluntaris que van digitalitzar aquestes dades de manera que les dades passaven a ser públiques. I la tercera qüestió és quins són els riscos de la transparència que també n'hi ha. Permetin que, probablement per la meva professió, puc ser aquí una mica més crític. La transparència és positiva en si mateixa, això no hi ha cap dubte. La transparència hauria de portar a tranquil·litzar la vida pública, a recuperar la confiança en els gestors públics, tant polítics com funcionaris. Tots estem farts de sentir tots són iguals, cosa que evidentment no és cert, i això afecta, insisteixo, no només els càrrecs electes, sinó a molts funcionaris. I perquè hi hagin casos de corrupció no vol dir ni molt menys que la majoria ni que una part significativa estiguin en casos de corrupció o de mala gestió. Malauradament, jo no sóc gaire optimista en aquest sentit. És a dir, jo tinc la impressió, em puc equivocar, però tinc la impressió que la implementació de la llei de transparència per molts serà, i més en aquest moment de fraccionament de forces polítiques, d'acabament d'una campanya electoral i ja pràcticament estem amb la propera, que això pot ser una font de material per denúncies a oficina antifrau, a sindicatura de comptes, a la premsa, a querelles, que està bé denunciar les irregularitats, però moltes vegades, com vostès saben, això acaba en un no res, però afectant la credibilitat de les institucions i de les persones. I això és un risc que hem de tenir en compte. I l'hem de tenir en compte també en la implementació de la llei, permeti'm que ens digui, perquè aquí és molt maco parlar de principis, però després les coses s'han d'implementar, s'han de fer, i no podem estar al marge de la realitat. Llavors, com no m'agrada donar-me-les de profeta, podem veure què va passar a Gran Bretanya. Mirin, el senyor Blair, laborista, va guanyar les eleccions de l'any 97 amb un programa que tenia la promesa d'impulsar una llei d'accés a la informació, la llei de transparència de Gran Bretanya. Home, Blair va fer tot el possible per endarrerir la seva aprovació, però al final ho va fer. Doncs bé, a l'any 2010, Tony Blair, ja jubilat de la política, va escriure les seves memòries i deia el següent. Llei de llibertat d'informació. Cinc paraules aparentment innocues. Miro ara aquestes paraules a l'escriure-les i em donen ganes de sacsejar el cap fins que caigui. Que idiota! Que babau tan ingenu! Estúpid i irresponsable! No hi ha descripció adequada de l'estupidesa. Tremolo davant la imbecilitat. La veritat és que la llei d'informació no és utilitzada la majoria dels casos per la gent, és usada per periodistes. Per a un líder polític és com dir a qui t'està colpejant el cap amb un pal, pren, prova amb això i li dones una massa. La reacció, i no ho dic jo, ho van dir els mitjans de comunicació, la conseqüència de la llei de transparència a Gran Bretanya va ser que la majoria dels polítics no es reunien davant dels funcionaris perquè no quedés constància d'allò que s'havia dit. Davant d'aquesta realitat, va haver-hi un debat al Parlament britànic, ja amb el govern conservador, i Francis Mott, ministre del gabinet de David Cameron, va reconèixer que les discussions es traslladaven del Consell de Ministres al Saló de Té. Aquí probablement podíem anar al bar de la cantonada. Però Mott, poder d'una manera més esportiva que Blair, va dir: pot la llei provocar xafogor? Sí. Hem de ser una mica més madurs davant d'això també. Bé, doncs, com deia, aquests són alguns dels riscos. Això és el que ha passat en altres països. Jo crec que, sens dubte, a llarg termini la llei de transparència és una cosa molt positiva. Jo crec que pot millorar i ha de millorar l'eficàcia administrativa, l'eficiència administrativa, la bona gestió. Tenim el risc de que la combinació de transparència i sospita
ens porti a situacions poc desitjables. Bé, dit això, passem una mica ja a l'objecte específic de la ponència, que és la publicitat activa. D'entrada hem de dir que transparència i internet conformen un binomi indissociable a l'administració del segle XXI. La publicitat activa, la transparència, tal com l'entenem, tal com la regula la llei, no seria possible sense internet. La publicitat activa és proactiva. Els ens locals, que és l'objecte d'avui, o el públic d'avui, que és l'administració local, ha de facilitar la informació sense que sigui sol·licitada per la ciutadania, proactivament. La informació que es posa a l'abast dels ciutadans ha de ser veraç i objectiva, clara, fàcil, estructurada, actualitzada, comprensible, reutilitzable i gratuïta. Repeteixo, veraç i objectiva, clara, fàcil, estructurada, actualitzada, comprensible, reutilitzable i gratuïta. Existeix el perill de que en aquest àmbit es pugui morir d'èxit. Si pengem molta informació de manera massiva, pot suposar que el ciutadà no pugui trobar allò que vol. Jo segurament sóc molt limitat, però jo a vegades entro a la web del Parlament de Catalunya i sóc incapaç de trobar una llei, una llei. Ja no dic coses més complexes. No ho sé, alguna cosa faig molt malament, però em costa, m'han d'ajudar els més joves del despatx perquè jo no les trobo. Doncs aquí passa una mica el mateix. Hem de fer una informació de manera que, home, que no s'hagi de fer un expert ni un hacker per trobar determinada informació. En aquest sentit, l'article 5.5 de la llei expressa que tots els portals han de disposar d'un cercador que permeti un accés ràpid, fàcil i comprensible a la informació i que incorpori mecanismes d'alerta sobre les dades que s'han d'actualitzar. Tanmateix, tot i que l'article 6b obliga que la informació es difongui de manera constant i s'actualitzi permanentment, no s'expressa el termini per a la publicació de noves dades ni quant de temps has d'estar penjades al portal. És a dir, s'aprova un document, una informació, un acord, quant temps ha de passar des de que està aprovat fins que el pengem? Doncs, bueno, això no està reglamentat, es diu permanentment, immediatament, però no tenim una dada concreta. A més, com vostès saben, imagino que és una preocupació generalitzada, clar, això dependrà del personal que es disposi per fer aquestes dades, de l'especialització, dels mecanismes informàtics, etcètera, etcètera. I la segona qüestió, que jo no he vist encara reflexada enlloc, és quant de temps. Vull dir, això, el portal de transparència són com unes golfes que anem penjant tot això que tenim i vinga, i vinga, i vinga, i això no s'acaba mai. Perquè, bueno, fins i tot, jo tampoc soc un expert informàtic, però també hi ha limitacions de capacitat de memòria o de capacitat d'arxiu. S'hauria de preveure, probablement, què passa amb aquella informació que ja és anacrònica, que pot no tenir interès, i si l'han de tenir amb el portal de transparència penjat amb tot. Vull dir, aquestes golfes algun dia s'ompliran del tot i ja no cabrà res més. No? Una altra qüestió també de molta importància és quan la llei fa referència que les dades s'han de fer les dades publicades de referència als darrers 5 anys quan comencem a comptar. O sigui, comencem a publicar ara i hem de publicar les dades dels 5 anys anteriors o comencem de zero? És una qüestió interessant. Jo el que diria és que els deures de moment fem el que tenim ara i si dona temps ja anirem tirant cap enrere. Però és una qüestió també que no és baladí i de cara a fer els deures s'haurà de tenir clar. Quins són els límits de la publicitat activa? Són els mateixos que el del dret d'accés a la informació pública, especialment els relatius a la protecció de dades de caràcter personal. Jo recordo l'altre dia en una jornada una intervenció que la veritat va ser ocorrent i simpàtica, deia una secretària municipal. Dic, miri, és que hem estat aprenent la llei de protecció de dades a cop de sanció durant 10 anys i ara ens diuen que ho hem de publicar tot. També haurem d'aprendre a cop de sanció? Doncs home, esperem que no. L'Agència Catalana de Protecció de Dades tindrà molt a dir en aquest cas. Evidentment, això també afectarà a les qüestions del silenci positiu, perquè tot i que no és l'objecte de la meva exposició,
Clar, aquí tenim el parany de, bueno, tenim d'entrada la qüestió del silenci negatiu en la llei estatal i el silenci negatiu positiu a la llei catalana. Això pels juristes, bueno, diguem-ne que no és de fàcil solució, ja veurem què diuen els tribunals, però és que a més després tenim allò, de la mateixa manera que en matèria urbanística es parlava del silenci positiu, però que per silenci positiu no es poden adquirir qüestions al marge de la legalitat o de domini públic, i aquí es diu el mateix, però bueno, per silenci positiu tampoc, per la qual cosa tampoc saps ben bé com acabarem. Però si hi ha silenci positiu tindràs un problema per reclamaran, i si no dones informació et poden posar una sanció. Bueno, no es tracta d'embolicar massa la troca, però que haurem de manera reglamentària fora bo que es preveiessin aquestes qüestions. En qualsevol cas, el principi de transparència és d'interpretació preferent, les limitacions s'han de fonamentar en excepcions expresses, s'han d'interpretar restrictivament i no es poden ampliar per analogia. Quins són els límits? Doncs els de seguretat pública, investigació o sanció d'infraccions penal administratives, la igualtat de les parts en presó judicials, el dret dels menors d'edat i informació, perdó, els drets dels menors d'edat, la intimitat, el secret professional. A la llei estatal es parla de la seguretat nacional, de la defensa de les relacions exteriors, de les funcions administratives de vigilància, inspecció, interessos econòmics, etc, etc, etc. Hi ha una qüestió que no puc deixar de dir, tot i que no sigui específicament de la publicitat activa. La llei estatal preveu en matèria de dret d'informació, no ara de publicitat activa, que es poden inadmetre aquelles peticions abusives, reiteratives o que no tenen res a veure amb l'esperit de la llei. Aquesta disposició hi era a l'avantprojecte de la llei catalana i es va retirar. Jo, si em permeten l'expressió, ens hem quedat sense la mesura antifriqui, perquè tots els ajuntaments tenim aquella persona que a modo de senyor Cuesta, el seu moment de glòria és el ple municipal i que ens demana absolutament tot, des de l'ordenança de tenència d'animals fins a les coses més absurdes, i demana còpia i tenim tot el dia allà. Clar, doncs ara hem de veure si es pot aplicar la llei estatal en aquest sentit, però la llei catalana l'ha tret. I a la pràctica crec que és una mesura o un precepte que té una importància pràctica molt important. També s'ha de dir que les noves tecnologies han canviat molt les coses, és a dir, abans un dels grans problemes de satisfer el dret d'informació era el tema de les còpies, que era l'eterna batalla, si es poden fer còpies, si no es poden fer còpies, si vostè té audiència i vista però no té còpia, i qui paga les còpies? Escolti, ara amb un mòbil es fa una foto o s'envia un correu electrònic i s'ha acabat el problema. Realment aquest tema el tenim superat i també hauria de canviar algunes interpretacions. Bé, la publicitat activa es fonamenta en el portal de la transparència, que és l'instrument bàsic i general de la gestió de documents, que ha d'incloure el registre de grups d'interès i els procediments participatius. Deixem que els digui que jo també sé que no és objecte de la ponència, però no acabo de trobar el sentit de que hi hagi un registre de grups d'interès en cada ajuntament. Sincerament no ho entenc. Jo crec que té un sentit al Parlament de Catalunya i que pot tenir un sentit a la Generalitat. Però fora d'això, aquesta extensió de l'àmbit, ja veurem, la proposta de reglament no m'ha semblat que canviï això, més enllà de posar una dada de correu electrònic per fer denúncies anònimes. Bueno, suposo que això està molt bé, però jo no l'acabo de trobar el sentit, i a més, tal com es deia i molt ben explicat abans per les altres ponents, cada ajuntament haurà de fer la seva, però el problema és que els criteris poden no ser uniformes. Llavors, a incloure o no unes entitats en un registre i no en un altre, doncs pot donar a problemes de principi d'igualtat i altres qüestions. Però bueno, no és el meu objecte de la qüestió, només volia fer aquest apunt. Els ens locals, evidentment, poden crear llurs portals o associar-se entre municipis i penjar informació al portal de la Generalitat. Bé, i què s'ha de publicar? Doncs home, hi ha tres grans blocs. La informació institucional, la informació normativa i la informació de caràcter econòmic. La institucional, doncs, l'estructura organitzativa interna, l'organigrama amb un petit currículum dels responsables dels òrgans, la relació de llocs de treball, incloent la relació de contractes temporals i interinatges, el nombre d'alliberats sindicals, la relació dels càrrecs, sobre això també s'ha explicat per l'anterior exponent,
la dificultat de definir què és un alt càrrec en el món local, evidentment els càrrecs electes, en els municipis de grans poblacions s'inclou el secretari i l'interventor i el cap de l'assessoria jurídica, en altres hem d'estar a la llei municipal de Catalunya perquè digui qui és el càrrec director. Jo, clar, jo sempre que he preguntat a secretari i interventor, vostè és el càrrec? No, clar, ningú vol ser. Però bueno, això s'haurà de definir, no seré jo qui... No sé jo què em posi en aquest embolic. Els interventors i els secretaris tenen una gran importància en un ajuntament i molt poder també, però segurament no són al càrrec efectes de la llei de transparència. Convocatòria, resultat de processos selectius, convenis i acords de naturalesa funcionarial, catàleg de servei, sobre això entrarem ara, i cartes de serveis, acords relatius a la creació, participació i funcionament d'ens públics i resolucions en matèria d'incompatibilitat. Sobre aquestes qüestions... El tema de l'organització institucional i estructura administrativa, la veritat és que moltes coses ja s'havien de publicar, s'avança una mica en el contingut i s'estructura i s'organitza la publicació, però hi ha dues qüestions que m'agradaria que té l'atenció. La primera són les cartes de serveis, que són les cartes de serveis, com vostès saben, formen part del sistema de gestió integrat d'un cicle de millora contínua, planificació, execució, revisió i actualització, i té clara orientació a la ciutadania. La implantació de la llei de transparència significa la generalització de les cartes de serveis en tots els serveis públics bàsics, tant en la Generalitat com als consells comarcals i municipis, etc. Però el que és important assenyalar és que l'article 59.2 de la llei de transparència els atorga naturalesa reglamentària i caràcter vinculant per a l'administració i els usuaris i pot ser invocada en via de recurs o reclamació. Cuidado amb aquest tema, perquè això suposa d'entrada que l'aprovació s'haurà de fer per la via d'aprovació de normes disposicions reglamentàries i també que l'incompliment de les cartes de serveis pot portar a que la possibilitat que els ciutadans reclamin la responsabilitat davant de l'administració. És a dir, si hi ha una carta de servei de transport públic, diem que passa d'un autobús de transport cada 15 minuts i passa cada hora i algú té un periodici per això, podem tenir una reclamació. Per això, i aquest és un exemple del que hem de tenir molta cura amb la implementació de la normativa de transparència. Jo de vegades parlo amb ajuntaments o amb altres entitats i em diuen, no, escolta, no hi ha problema, tinc aquí una persona que va penjant coses. Dic, ah, molt bé. Pràcticament ho tenim tot. Mirin, la llei de transparència, i deixem que ho digui d'una manera una mica informal, la normativa de transparència, els principis de transparència els han creat catedràtics d'universitat, l'han difós ONGs, s'han pujat al tren a correcuita els partits polítics i l'estan implementant informàtics. Home, la combinació és sensiblement millorable. I el problema és que si implementem la policia, si entenem que aquí el que es tracta és d'anar penjant coses, ja ens ho trobarem. Les cartes de serveis són un exemple en aquest sentit. És molt maco dir que hi ha una carta de serveis, que seran serveis meravellosos, que es compta amb la ciutadania, que tot estarà, la neteja dels carrers serà d'aquesta manera, el transport públic també i tal, però que després s'ha de complir. I si no, tindran responsabilitats. I la segona qüestió és el tema de l'agenda oficial. L'altre dia vaig tenir una discrepància amb un altre ponent de l'Agència de Protecció de Dades. Diu, no, l'agenda s'ha de publicar. A veure, l'article 55C de la llei de transparència diu com a principi d'actuació la transparència de les activitats oficials. Jo per activitats oficials entenc, ara anem a inaugurar una plaça, ara em reuneixo amb el Consell d'Alcaldes i alguna cosa més. Però no l'agenda. No l'agenda. No obstant, com a resultat de la inclusió del registre de grups d'interès, segons el que disposa l'article 49 i també el 55, s'haurà de donar publicitat a les reunions dels alts càrrecs amb les entitats inscrites al registre de grups d'interès. Incloent amb qui et reuneixes, amb quin objecte i qui està present. Això també ho hem de tenir clar. L'altre dia, no sé, ara no recordo quina norma o quina disposició parlava, home, de la necessària discreció en determinades coses. Home, jo segueixo pensant que tot i que la transparència és un valor en si mateix, hi ha coses que s'han de portar en discreció, perquè si ve un inversor legítimament a fer... fer una planificació urbanística absolutament legítima
o una inversión importante, de entrada hay un problema de competencia, de secret, de revelación de secrets, de aquellas cosas que se han de hacer discretamente y que después ya se publicará todo. Pero yo ahora cuando sento, también me sobta, porque realmente hay declaraciones, cuando encara no han entrado en vigor las leyes de transparencia que se ha hecho, la estatal y las autonómicas, yo ya sento declaraciones que reivindican encara más. No, la declaración de béns dels polítics, dels cosins, dels marits y de no sé qué. Y a més las agendas. Y a més las peses de representación. Bueno, anem pam a pam, primer acabem això, que ya ja ens costará una miqueta. Bé, informació de relevància jurídica, normes, directives, institucions, circulars, procediments normatius en curs d'elaboració, catàleg de procediments administratius, actes administratius i declaracions responsables amb incidència del domini públic, resolucions administratives i judicials que puguin tenir relevància pública. En general, aquesta informació té per objecte que els administrats puguin fonamentar jurídicament les seves peticions a l'administració, conèixer les normes que els afecten i poder participar en l'elaboració de les mateixes. Donat el caràcter normatiu del planejament, hauran de publicar-se tanmateix de manera clara i reutilitzable, que aquesta és una altra qüestió que algun dia parlarem, perquè el tema de la reutilització de les dades hi haurà problemes segur, segur, però bueno, diguem-ne que en l'ordre de prioritats aquesta la tenim una mica al final de moment, però s'haurà de fer tot això respecte als plans i als instruments urbanístics. Bé, l'apartat probablement més important i més sensible és el tema de gestió econòmica, comptable, pressupostària i patrimonial. El pressupost, evidentment, seria aconsellable, hi ha molts que ho reivindiquen, per una millor comprensió, acompanyar-la de resums executius com a elements de simplificació i claretat informativa, retribucions, indemnitzacions i dietes, activitats i béns dels membres del govern, dels alts càrrecs, del personal directiu, de les societats, fundacions i consorcis. A mi algun alcalde em deia, escolti, jo que visc en un poble de 500 habitants, haig de publicar el que tinc, el que no tinc, jo m'aniré a un notari, i dic, no, miri, deixes de notari, vostè haurà de publicar. I també els dic que a mi em costa que hi ha moltes fundacions del sector públic en què membres del patronat que estan sense cobrar absolutament res i per un espírit de servei estan presentant renúncies perquè troben que bueno, que a sobre que et dediques hores i la teva activitat i el teu temps a fer això i t'obliguin a fer una declaració d'activitats i de béns, doncs escolti, no, hi ha gent que no li agrada això i cosa que entenc. Per tant, aquest és un tema que s'ha de complir, sí o sí, però que pot portar aquestes conseqüències, si bé, com s'expressava abans, no s'han de publicar les dades relatives a la locació concreta dels béns immobles per garantir privacitat i seguretat dels seus titulars. Les resolucions en expedients relatius a declaracions d'activitats patrimonials i d'interessos dels càrrecs, indemnitzacions en deixar el càrrec, comptes anuals, informe general sobre retribucions, informacions i dietes perdudes pels empleats públics agrupades en funció dels nivells i cossos. Aquí entenc que no s'ha dit que cobra cada funcionari, sinó que es cobra per categoria o per cossos, i el cost de les campanyes de publicitat institucional. També el perfil i trajectòria professionals de responsables dels diversos òrgans de l'administració. Haurà de determinar-se l'abast d'aquests currículums, ja que pot variar sensiblement la forma, extensió i detall dels mateixos. Jo he arribat a llegir amb algun comentarista que diu que s'ha de posar també la militància política. Jo ho he vist per escrit. A mi em sembla clarament inconstitucional, però bueno, embolicar que fa fort, vull dir, aquí així estem. Però insisteixo que s'hauria de mirar de normalitzar i homogeneïtzar els currículums perquè l'extensió i la manera de fer-ho pot ser molt diversa. Tenim que publicar informació sobre contractes, sobre convenis i sobre convocatòries d'atorgament de subvencions i ajuts públics. Pel que fa als contractes, la transparència en els contractes, i parlo de la llei catalana, que som més transparents que ningú, és aplicable a tots els contractes, inclús als contractes patrimonials i als contractes menors. I ha d'incloure informació sobre entitats i òrgans de contractació, licitacions en tràmit, contractes programats, subscrits, modificacions contractuals, pròrrogues, licitacions anul·lades, resolucions anticipades i dades del registre públic de contractes. Les que afegeix la llei catalana són l'obligació de publicar les licitacions en tràmit, de contractes programats i el quadre comparatiu d'ofertes i puntuacions de cada licitacions.
La informació haurà d'estar actualitzada i fer referència com a mínim als darrers 5 anys i fer-la constar en un espai diferenciat del portal de transparència. La llei estatal, pel que fa als contractes menors, deia que s'havien d'actualitzar, si no recordo malament, cada 3 mesos, però la catalana no diu res. Per tant, s'hauria d'entendre que té el mateix règim que els altres. La qual cosa ens torna a portar el tema de cada quant i amb quina... Perquè si cada factura de 500 euros o 1.000 euros ha de penjar immediatament, perquè no deixa de ser un contracte menor, hi haurà molta feina. Pel que fa als convenis, relació de convenis vigents, indicant la data, les parts, l'objecte, els drets, les obligacions, qualsevol modificació respecte a les qüestions anteriors, com la data i forma que s'han produït, informació relativa al compliment i execució dels convenis, i s'han de fer efectives les obligacions per mitjà del registre de convenis de col·laboració i cooperació de la Generalitat. Per que fa convocatòries d'atorgament de subvencions i ajuts públics, tampoc és que hi hagi canviat gaire la cosa, perquè hi havia moltes obligacions al respecte, per la relació actualitzada de subvencions i altres ajuts, objectius, subvencions i ajuts públics atorgats, indicant l'import, l'objecte, els beneficiaris, actualitzada els darrers 5 anys, control financer i justificació dels beneficiaris per part de la subvencionada. Altres obligacions, informar el registre públic de contractes i la plataforma de serveis dels contractes formalitzats, el registre de convenis i donar publicitat, com s'ha dit abans, també al registre de declaracions d'activitats. Bé, l'entrada en vigor, com saben vostès, és esglaonada, la primera part de publicitat activa a 1 de juliol de 2015, per tant s'ha d'acord una miqueta, i el títol segon al cap d'un any de la publicació, 1 de gener de 2013. Llavors, què passa si no complim? Això suposo que és el que amoïna tothom. Doncs mirin, els subjectes obligats han d'establir procediments basats en indicadors objectius per avaluar el compliment de les obligacions de transparència, amb participació d'experts i ciutadans. Tampoc ho podem fer nosaltres mateixos. Aquí ens han de dir com estan fent les coses. Article 6.3. Caben recursos administratius contra les accions o omissions que suposen incompliment de les obligacions de transparència. Article 71. També es poden fer queixes davant del síndic de greuges o l'oficina antifrau de Catalunya. I també es poden cometre infraccions. Jo no puc deixar de dir-ho, per mi el règim sancionador de la llei de transparència suposo que portarà molta jurisprudència. Jo el que em trobo és amb tipus absolutament oberts. Crec que vulnera el principi de determinació i el principi de tipicitat i crec que vulneren el principi de proporcionalitat de les sancions, de manera inqüestionable, i ara ho veurem. Infraccions en matèries de publicitat activa. Infracció molt greu. Incomplir les obligacions i els deures de publicitat aplicant injustificadament els límits de l'article 7. Incomplir les obligacions i deures de publicitat. Infracció molt greu. Infracció greu. Incomplir total o parcialment els deures i les obligacions establertes pel títol segon. És a dir, no es diu incomplir de manera greu, no es diu incomplir de manera que hi hagi un perjudici, no es diu incomplir de manera que hi hagi una afectació patrimonial. Incomplir parcialment l'obligació de publicitat activa és una infracció greu. Infraccions lleus, els actes i les omissions que constitueixen descurança o negligència en el compliment de les obligacions de la llei de transparència. Si em permeten un moment. Seguim. Quins són els responsables d'aquestes infraccions? Doncs els alts càrrecs a definir, i el personal responsable de l'acció o omissió, que també s'haurà de definir dintre de cada corporació qui és el responsable de penjar la publicitat activa i qui és el responsable de satisfer el dret d'informació. Sancions per als càrrecs. Per infracció molt greu, poden arribar a destitució i multa fins a 12.000 euros, pèrdua de pensió indemnitzatòria o inhabilitació. Sancions de personal, les establertes a la legislació de funció pública. Insisteixo, per mi ens trobem davant de tipus indeterminats, hi ha una manca de concreció, hi ha una vulneració del principi de tipicitat, hi ha una vulneració del principi de proporcionalitat,
Hi ha una inclusió d'elements subjectius quan es diu amb intenció d'amagar, amb la voluntat de, que són qüestions que formen part, si partim dels principis penals, de l'element subjectiu del tipus, i per tant una mateixa conducta pot ser idèntica havent-hi o no aquest ànimus, que s'haurà d'acreditar, i haurem d'aplicar els principis del règim de sancionador, el de tipicitat, el de legalitat i el de possibilitat d'actuació alternativa. Perquè aquí la gran qüestió és que s'imposen unes obligacions de publicitat activa amb uns terminis i que per fer efectiva aquestes obligacions caldrà personal format, caldrà una inversió econòmica, caldrà tenir un sistema informàtic per portar tot això a terme i caldrà tenir implementat uns protocols tant de penjar, de generar, digitalitzar i penjar publicitat activa com, encara molt més complicat, donar satisfacció al dret d'informació que, a més, si el ciutadà no demana el que entenem que ha de demanar, li hem de dir com ho ha de demanar i què és exactament el que ha de demanar. És una cosa així una mica estranya, i en processos de mediació, etc. Insisteixo, jo crec que hi ha una consciència generalitzada que els terminis són molt justos. També entenc que des del Departament de Governació, des de la comissionada, des de l'Agència Catalana de Protecció de Dades, des de totes les entitats que hi ha, si hi ha una consciència d'aquesta dificultat i que evidentment es facilitarà formació, es faltaran mitjans, etc. I entenc que tot això s'ha de tenir en compte si algú se li passa pel cap presentar una denúncia per incompliment dels terminis. També s'ha de dir que un dels principis de la publicitat de penals que són aplicables al règim sancionador és que a mi no em poden sancionar per alguna cosa si no tenia possibilitat d'actuar d'una altra manera davant d'una emissió que és una de les estructures de la comissió per omissió. Bé, i quin hauria de ser el procediment d'implementació? Si em permeten alguna opinió al respecte. Jo crec que hi ha una primera fase que és una de diagnòstic, estratègia, gestió i implementació i seguiment. Primer hem de determinar quin és el marc legal aplicable i els terminis per a implementació de les obligacions que se'n deriven. Aquí hi ha una qüestió que jo tractaré d'una manera estrictament jurídica. Hi ha una clara discrepància en el dret d'informació entre la llei de transparència estatal i la llei de transparència catalana. La llei de transparència estatal és bàsica en un 80%. A partir d'aquí que cada qual tregui les seves conclusions. També entenc que poden haver posicionaments polítics que entenguin que ha de primar la llei catalana. Jo el que entenc és que no està de més per ningú fer una ordenança de transparència de cada ens d'on s'adaptin les coses i que dintre del compliment de la llei hi hagi unes disposicions raonades i raonables de com s'han d'implementar. Estudi i sistematització de la informació i documentació que ja està a la pàgina web de la institució, anàlisi de les obligacions pendents de compliment en matèria de transparència, estratègia, objectius d'eficiència en la gestió, polítics, comunicatius i participació ciutadana. És que la llei de transparència és una obligació però també és una oportunitat. És una oportunitat de reivindicar l'actuació de la gestió pública, és una oportunitat de defensar el que s'ha fet, és una oportunitat d'informar allò que s'ha fet bé, és una oportunitat d'interactuar amb els ciutadans i això entenc que, insisteixo, més enllà de compliment de les obligacions formals, hem de plantejar una estratègia o s'ha de plantejar en cada entitat, en cada ens local, uns objectius en aquest sentit. Disseny d'una planificació per fases d'implementació de la normativa. Probablement serà molt difícil complir-ho tot abans que arribi el termini, però sí tenir ja una estratègia i dir, escolti, primera fase farem això, la segona farem això, la tercera començarem a mirar els 5 anys anteriors, etc. S'ha de prioritzar allò que s'ha de publicar. Coordinació amb les administracions públiques implicades, que són moltes, el Departament de Governació, els Consells Comarcals, les Diputacions, l'Agència Catalana de Protecció de Dades, la Comissió de Garanties, etc. Aquí estem tots aprenent, estem tots avançant, estem tots creant i, entre tots, insisteixo, és fonamental tenir una coordinació i una planificació de formació pel personal responsable. Gestió i implementació de la normativa, s'ha d'assignar el responsable de cada àrea concreta, redacció de procediments i protocols en matèria de publicitat activa, dret d'informació,
s'ha de generar el document, s'ha de digitalitzar el document, s'ha de publicar el document, s'ha d'actualitzar el document. I s'ha de fer una avaluació constant de com s'està complint la normativa de transparència. Insisteixo, jo crec que no, que és positiva l'aprovació d'una ordenança de transparència, creació i o adaptació i actualització del portal de transparència i formació del personal responsable. I a la fi hem de fer un seguiment de la supervisió de la implementació i una adequació de protocol. Vull dir, això no és una cosa que es fa i ja ens oblidem, això és viu, la transparència és una actuació viva, constant i permanent. Conclusió, com els deia, jo entenc que la llei de transparència comporta una nova filosofia en la gestió pública, és una obligació, també és una oportunitat de reivindicar el gestor públic, de reivindicar els servidors públics, de cercar els principis de bon govern i de govern obert. Això suposarà molta feina, elaboració i reelaboració de documents, formació personal, dotar-se d'instruments tècnics, jurídics i econòmics per fer efectiva la implementació de la llei. Però per sobre de tot, el que s'ha de tenir clar és que estem davant d'una nova realitat, d'una nova filosofia en la gestió, d'un rendiment de comptes davant de la ciutadania, liderant però rendint comptes, actuant però escoltant i esperem que dintre d'uns anys no hem de dir, no diguem aquí el mateix que va dir el Tony Blair i tinguem una anàlisi i un balanç positiu del que ha estat la llei de transparència per normalitzar la vida política i recuperar la confiança cap a les institucions públiques. Moltes gràcies.